Durant aquest confinament he estat avorrida. Menys mal que m'agrada fer pastissos i em consola amb el dolç. Tot i que visc amb il·lusió de quan tot això acabi, m'aniré a abraçar els meus fills i nets rodolant. Molts petons. Adeu. COVID-19. I have lived an unimaginable situation. Being locked up because this guerra without bombs threaten us. The sad thing is not visiting loved ones. To bear it, I have cooked. I have sewn masks. I also made rose from Sant Jordi. Hola, from Bellresguard and taking advantage of the confinement. A review in second year English workshop. Bé, aquests dies confinat aquí, doncs res, cuidar que no falti res de tot això, ni mascaretes, guants, etc. I gaudint també una miqueta de la vista que tenim. How are you? In this confinement, I only worship the body and the mind. Passant unes setmanes dures pel cas del Covid-19. Estem de quedant tancats a la casa sense sortir i sense treballar. Però el positiu en tot això és tenir tot el temps per al meu fill. Juguem junts, fem hores i moltes activitats. I també tinc més temps per a llegir i veure pel·lícules. Tot això també m'ajuda més a aprendre a llegir. Em llevo a les 7 del matí, treballo des de casa, des de les 8 fins a les 4 de la tarda. Després de dinar, faig una mica d'esport amb la meva dona i si dona temps, veiem una mica de salsa. Jo, per exemple, esmorzo discretament i em rento polidament la boca, podríem dir, i les mans. I tot té un aire plàcid, mentre em vesteixo i penso que el món és una cambra petita amb 4 mobles per tota companyia, esperant sortir aviat d'aquest confinament i tornar a les classes que tant m'agraden. Petons. Des que tenim el confinament ens està fent canviar l'ordre de prioritats, però això espero que serveixi que vagi per bé i que quan acabi tot això siguem millors. Reflexionem. No trobeu que la vida és massa curta per desaprofitar-la? Només 3 dels molts pensaments que he tingut aquests dies. Més família, que tant la trobo a faltar, menys consum, que tant hi estem enganxats, i molta lectura, que ens ajuda a créixer. Mi confinamiento lo llevo bien. Soy un poco ermitaña y entonces tengo muchas cosas para hacer, muchas actividades. Me gustan mucho las plantas y hago jardinería, leo, coso todo aquello que tenía pendiente por ahí. Me pongo en mis rincones a tomar el sol. Tengo una casa grande y tengo espacios donde me siento muy a gusto. Hola, guapes. Bon dia. Jo una de les coses que faig durant aquest confinament és cuinar poder una mica més. Ara estic aquí a la cuina. Com veieu, estic trinxant ceba, que és un del que menys m'agrada, però bueno, tot s'ha de fer. Després m'aniré cap al jardí, que és el lloc que s'està mirant. Hola, companys. Com porteu el confinament? Jo el porto bastant bé. Si fa bon dia, surto aquí a la terrassa, prenc el sol mentre llegeixo, faig ioga, arreglo les plantes, a la tarda faig un rato d'informàtica i, bueno, anar esperant que s'acabin els dies. Desitjo que ens puguem veure aviat. Una forta abraçada a tothom. Hola, molt bon dia. És la nova imatge que ens hem d'anar acostumant quan ens trobem pel carrer. Llavors, res, m'ha semblat enviar-vos aquesta foto perquè, si ens trobem, tinguem més possibilitat de conèixer-nos. Encara que això anirà per llarg, no? Però, en fi, tard o d'hora arribarà. Vinga, que tingueu un bon dia. Adéu.
Bueno, deciros que yo esta situación la vivo dentro de lo que cabe bastante bien. Lo único que me falta es mi familia, mi hijo, mis nietos y mis amistades. Me apena mucho las personas que no pueden vivir en condiciones, es decir, dignamente. Ayudemos en lo que podamos a todas estas personas, econòmicamente, personalmente, con los recursos que tengamos. Bueno, un beso grande. Aquí estem aplaudint tots per la sanitat, perquè ens curin a tots i s'acabi una vegada. I ara el veí ens ha posat música, com estem a Setmana Santa, al Serrat. Adéu-siau. Hola, aquí estoy yo haciendo un poco de deporte para quemar calorías. Pues desde que hemos comenzado el confinamiento me ha dado por cocinar y comer más. También dedico más tiempo a mis plantas, que pobres las tenía un poco abandonadas. Practico baile en línea. Aprovecho para practicar un poco más en el ordenador también. Ya tengo ganas de que pase todo. Venga, que de esta salimos. Que vaya bien. Dic que el confinament em dóna sensació d'impotència. Per l'altra banda, faig la rutina de sempre. Cuino, escolto música, llegeixo, faig gimnàsia, però el que trobo a faltar són els meus fills i els meus nets. Espero... Hola a todos. Gracias, Ana, profesora de informática. Gracias, Lourdes, profesora de inglés. Estudiar es mi vía de escape. Hace que los días parezcan más cortos. Ante la imposibilidad de salir a la calle, feliz día para todos.